A 150 metres d'alçada els vehicles semblen petits, però des d'aquest helicòpter de trànsit es poden controlar absolutament tots els seus moviments. Aquest helicòpter sobrevola l'Alt Pirineu una mitjana de 2 vegades al mes. L'objectiu és detectar infraccions de trànsit i denunciar els conductors de forma ràpida i eficaç. És aquest agent dels Mossos d'Esquadra qui captura la infracció i comunica les dades del vehicle a la patrulla de la policia que l'espera damunt l'asfalt. Un procediment on són imprescindibles fotografies tan precises com aquestes. Avançaments temeraris de camions i motocicletes a la C14 i la C260, els punts viaris de l'Alt Urgell on es cometen més infraccions. Evidentment que hi ha velocitat, tot i que, com he dit abans, la planimetria, els traçats que tenim aquí a l'Alt Pirineu no permeten tampoc agafar velocitats excessives. El que sí hem trobat i hem detectat que com són revolts i inviten amb algun conductor d'algun vehicle en concret a fer conduccions una mica temeràries. L'any de feina que ha fet aquest helicòpter sobrevolant l'Alt Pirineu català ha permès reduir el nombre d'infraccions en una zona de trànsit molt dens durant tot l'any per la seva proximitat amb Andorra i França, i ho evidencia el nombre d'infraccions detectades durant les 2 hores d'aquest vol. Els Mossos d'Esquadra només denuncien un conductor que a l'altura d'Adrall ha avançat en línia contínua, una infracció que té el mateix preu des de l'aire que des de terra, 150 euros de multa. Laia Ruiz, TV3.